Els alumnes de primer D recitarem el poema Dóna'm la mà, de Joan Salvat Papasseit. Dóna'm la mà, que anirem per la riba. Ben a la vora del mar, bategant. Tindrem la mida de totes les coses. Només en dir-nos que ens seguim amant. Les barques llunyes i les de la sorra. Prendran un aire fidel i discret. No ens miraran, miraran noves rutes. Amb l'esguard lent del copsador distret. Donen la mà i arrecerra ta la galta. Sobre el meu pit i no temis a ningú. I les palmeres ens donaran ombra. I les gavines sota el sol callu. Ens portaran la celebró que amara. A l'amor tota cosa a prop del mar. I aleshores besaré ta galta. I la balsada ens haurà el joc de mar. Dóna'm la mà que anirem per la riba. Ven a la vora del mar bategant. Tindrem la mira de totes les coses. Només en dir-nos que ens seguim amant. Vaig caminant com el firaire, pres del seu ball sota els estels. Des de la Barcelona al Caire canten sirenes, cançons rebels. Duc els tambors d'un mar en ruïnes, sóc pastor arran de tot un circ, sempre a punt per robar la lluna.